Aquest local de Nou Barris és la seu del projecte de formació i inserció laboral Amarte, vinculat a la Fundació Pare Manel. Aquí, quatre noies del districte s'han encarregat de tallar, cosir i empaquetar fins a 15.000 roses de roba de la campanya Roses contra l'Oblit, destinada a captar fons contra la soledat de les persones grans. Pues he aprendido a coser, hemos hecho bolsos, monederos, varios tipos de rosas... Y hemos hecho varias cosas. El que fem és al llarg de la setmana és combinar la formació juntament amb els tallers que fem aquí, no? En la vessant, en el moment més de taller sí que estem fent les roses, però després, dos dies per setmana, per exemple, fem un taller de cultura general amb una voluntària que ve a la Fundació, i si no estan, moltes d'elles estan traient-se el graduat d'educació secundària a través del lloc de l'Institut Obert de Catalunya. Un treball que haces tu i sale a la calle y lo ve la gente, pues... T'il·lusiona, va, más que nada, ¿no? Les 15.000 roses que han fet aquests dies i 15.000 més de feltre, com les d'anteriors campanyes, es distribuiran a la gent gran casa per casa i també en residències durant la Diada de Sant Jordi. Per un donatiu de 5 euros, els ciutadans poden regalar una rosa ben original i contribuir a tot un any de programes d'acompanyament, de socialització i d'assistència en la malaltia a més de 800 persones grans. Per molta gent gran, el que realment li preocupa quan els hi fem enquestes és que estan molt abandonats, estan molt sols, ja sigui les residències o a casa seva, fins i tot a vegades pels propis familiars. Si ja els hi agrada que els visiten els seus voluntaris habituals, imagina't quan a vegades, com fem en aquest Sant Jordi, en aquesta campanya, a part de rebre el voluntari habitual, rep un voluntari amb la Judit Mascó o un voluntari amb el president de la Generalitat. Clar, no s'ho creuen, estan plens de joia i bueno, els hi transforma aquell dia i els hi dona molt sentit. El Sant Jordi és com una festa nacional a Catalunya i té molta importància. A part de les personalitats, la campanya Roses contra l'Oblit compta cada any amb la participació d'un miler d'escolars i de centenars de voluntaris. I ara també s'hi pot participar a les xarxes socials amb el hashtag Roses contra l'Oblit.